I com t'ho has fet? Doncs estava corrent i m'he caigut i crec que m'ha fet mal en la gomanilla. La goma què? La gomanilla? La gomanilla és la paraula que utilitzem a la llíria per a referir-se a aquesta articulació. Però sabeu quina és la paraula correcta? Arrenquem i aprenem aixina, aixana. Tu com li dius a aquesta articulació? La gomanilla. La gomanilla. I creus que és una paraula que està ben dita? Pues la veritat no ho sé, però jo sempre le dic la gomanilla. Muñeca. Muñeca. O gobanilla. Gomanilla, diu. Gomanilla. Jo goba. D'on sou vosaltres? Sou de Llíria? De casinos. Casinos. I en casino se li diu gomanilla? Goba. Gobanilla. Muñeca. Muñeca no està ben dita, en valencià no està ben dita. En valencià com li diu? Igual. Muñeca. Muñeca. No escolta mai la paraula gomanilla? Sí, però no m'ha vingut ara al cap. Gomanilla, sí, claro. La utilitza? Sí, però poc. Quan era xicoteta la utilitzava més. La gomanilla. Creus que està ben dita aquesta paraula? Perfecte. No s'escolta mai una altra paraula per a referir-se a la gomanilla? No, això és la gomanilla de tota la vida. Nina. Com? Nina. Nina. No l'he escoltat. Me sona més la nina pels ulls, no? Pels ulls. Tu què dius? I saps si això està ben dit o...? Sí, en el meu idioma sí, en català sí. Molt bé, molt bé. És que també... I en l'idioma valencià també. Almenys ho fica ahí en el diccionari. Canella. La paraula gomanilla no l'has escoltat mai? No, la veritat és que no. Així en Llíria se li diu gomanilla. Creus que està ben dit? Sí, se diu així, està ben dit. En tots els pobles que se parla valencià se diu gomanilla. És un poc més autòcton. Jo sóc més del valencià acadèmic de llibre, el meu estàndard i la meva llengua materna és el castellà, i aleshores el que conec és el que està l'estàndard del diccionari. Has escoltat alguna volta la paraula canell? El canell? No. Sí, no, però ara que ho dius tinc una amiga que és mestra i ella diu canell. Canella. ¿Té que ser la canella de la cama o algo? No sé. No. No, què és? El canell és la gomanilla. Ah, pues no l'havia escoltat mai. Això sí que no. Canella diguem nosaltres. Canella al turmell. El turmell. El turmell. L'has escoltat en algun altre poble o ets en altre poble que diga gomanilla també o sols així a Llíria? Així a Llíria. Perquè el meu home és d'Olocau i jo no li he escoltat mai, no li he sentit mai dir gomanilla. On eres tu? De Xirivella. I en Xirivella se li diu gomanilla també? No. Això ho dius perquè vius així. Sí. I en Xirivella com li diuen a la... Muñeca. En castellà? Sí, directament. Pues jo crec que en un altre poble també l'ha sentit, crec. Però no ho sé cert, Jo no ho sé cert, tampoc. No ho sé cert. En Llíria sí. En diria sí. Gomanilla. Paraula gomanilla, una paraula que diguem amb molta contundència, amb molta facilitat, en la comarca del Camp de Túria, a Basil, la Pobla, Llíria, una paraula que fa referència a la part final del braç quan s'uneixen la mà, el que també es diu canell. Està ben dit, és una paraula que la utilitzem, és un localisme, o no sé si existeix la paraula comarcalisme, la deixem en tota la comarca, i com a anècdota, així segur que ja tenim molts músics, Llíria, ciutat de la música, molts músics de la comarca que van pel món, i quan parlen en valencià, quan parlen en català, en alguna gent, a l'hora de pensar en les percussionistes, els clarinetistes han de seleccionar, han d'explicar els moviments de la mà, de la gomanilla, i quan és la paraula gomanilla, molta gent se sorprèn, i sí, és una paraula nostra, l'hem de defendre i l'hem d'utilitzar amb molt d'orgull i satisfacció. Moñica o Nina també són altres... Moñica més un dia d'influència del castellà, però que està acceptada, i Nina és una paraula també molt bonica que també la podem referir a això, sí.